Varen partir d'aquí, del Conasso, eren de vés les 12 de la nit. A les 7, perquè duien un motor de 5 o 7 cavalls, terrades, fet en draig. I a les 7 érem en el cap de Formentor. I mos vam aturar. La mà era calma. I va venir un recreista. Devia pescar serrant, no sé. I li dic a mon pare, que hem de fer, hem de partir o quedam? Perquè anàvem carregats, anàvem a fons, amb 2 tonelades, la barca era de 3, de sucre. Duen 39 saps perquè un mos va caure a la mà i la sucre se fon. I arribàrem allà perquè van demanar aquell senyor, li diem bon dia, bon dia, diu, que trobau en aquest temps? Diu, si vaig sortir un llagostès, perquè sortien tots de la bola, perquè llavors no hi havia, mos daven un cubo de gasoil o benzina. Sortien a la bola perquè sempre tenien el vent que els ajudava. Diu, si vaig sortir un llagostès, diu, bon temps. Dic, callam-me, dic, bon barometro. I van veure moltes boles que sortien, perquè allà n'hi havia bastant de llagostès. Encara pescaven en nanses. I partirem. I a les 5 arribàrem a la platja que havien de descarregar. I a l'encarregat diu, espereu-me aquí, hi havia una finca, una casota grossa, bastant lluny. Diu, vaig a cercar els homes. Ell va venir, però els homes no en vengué cap. Li van dir que tenien por. Dic, i d'altres carregats aquí no n'hem de tenir. Jo em vaig llevar els calçons, els calçons blancs, i vaig començar a tirar sac dins d'un cloc que feia la platja. Amb això compareixen dos soldats. Que tu, ell, problema. I va anar cap a ell, els hagué d'anar a 15.000 de pessetes i desapareixeren. I llavors me va ajudar a descarregar. I vengueren cap aquí, amb una ventada com a llevant. I quan van a la farola del Truig, una farola que li diuen la farola del Truig, dic a mon pare, dic que passarem. I em vaig posar a riure sense ganes. Me diu, aniran 2 hores així, i si no mos agrada, ara ha arribat en Gori. I diu, i si no mos agrada, anirem a Ciutadella. Dic, i si anant 2 hores així amb motor i valor, quan tornem de Masté per al vent per anar a Ciutadella? Jo vaig veure que era una tonteria que m'havia dit. I res, més normal que el vent va calmar, una marota. I me diu, poten estimar? Dic, no. Dic, mentre ell que tenc, jo no em poten estimar. Jo era un jovenot. No tenia experiència, l'home. I se'n va fotre riure. Diu, d'obres d'impro, dorm. Diu, ja te cridaré. I quan va calmar el vent, me va cridar. I sé que de mitjan canal ja no teníem vent. Havia recolat. I però no, a Formentor me va donar estimó i jo cap aquí. Però quan vaig ser, antes d'arribar a una punta que li diuen la punta de Beca, jo ja pescava calamars. Saps què vol dir pescar calamars? Que en su fom pegava en terra, de son. I antes d'envestir el vaig cridar. Ell havia dormit pentura 2 hores i me va rellevar. I havia encarregat de predes, una preda així feia 2 quilos, perquè tiràvem un sac i carregàvem un penyal per asseure la barca. I són en el morro de Cala Roja, allà, a Caixes Predes. I res, venguérem aquí, havien calat les xerxes per 2 dies, els delfins se menjaren tot el peix, mos deixaven molt de forats, però mos daren 3.000 pessetes i era una fortuna. El contrabàndol, jo me'n recordo, que entràrem de pescar calamars. I
Era uma barca de bau aqui, bum, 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 bum. E era uma barca de Valência. E eu, se eram 10 ou 12 toneladas de arroz. Arroz palato e sansa palato. E com que havia gana, já lhe veio de um rapaz assim, tomar um de queijo palato. Digo, um pedir um sacote. Não vai com a gente, porque não trabalham. E vai ser o primeiro contrabando que me parava a feijão. Descarregava-me com este arroz. E lhe vão dar a sacalobra a descarregar cigurões e munjotas. E lhe vão já, vai venir tabaco, e vai venir calças de nylon, e macheiros, e canhelho, porque acho que essa canhelha também era contrabando. E muitas de coisas. Para o lado rei já ficava em drogas e só, e já me vai de cantar. O pai já não era. Venia um, vai venir 10. Já estão muito vagadas. Perfeito, não, não. De novo e fez. Vou dormir tranquilo. E na altura descarregava-me, eu descarregava-me essa roca. Que havia 10 ou 12 homens, gafava num saco para homem, ou caixotas, duas caixotas. E eu pujava no domicílio, ou no secreto, ou sanduíno, ou na outra banda.